treballant en la part d'Andilla perquè no creixi a una gran massa forestal que n'hi ha en eixe d'Andilla i que la sola d'Andilla i Gueroles per amunt. Hem treballat sobretot també en fer una muralla per a que no entre la serra de Calderona. Hem treballat en maquinària pesada i entre un poquet que ha fet de pluja i el treball de la maquinària pesada ha donat un bon resultat. En un moment han contingut que era l'incendi i per tant no ha entrat en serra Calderona, que era un dels objectius principals que tenien també marcats per a la jornada d'avui. I estem treballant també per la resta de zones de l'incendi, sobretot per anar intentant ja anant sujetant-lo i intentant anar perimetrant-lo i que no vagi creixent-se ni fent-se més gran. També una de les qüestions ha sigut les persones evacuades, si poden anar ja entrant o no entrant. En el Cubles ja s'ha permetit aquesta esprada entrar, Temassa se permetirà per a tots els que vulguin anar a treballar, s'ha establit una via perquè puguin eixir també. I en les aldees d'Artà, Xosset, la Pobleta, també s'anirà donant passos per a que si algú té granja d'animals, que qualsevol qüestió pugui atendre i veure les necessitats que estime pertinents i també per a la zona de Marina Sorocà o Gàtova per a que puguem tindre també aquesta fulla. Saben que a part tenim capacitat de vies suficients per a poder albergar qualsevol necessitat que se pugui tindre. Les condicions meteorològiques per a esta nit, si no canvien, poden ser bones per a el que és l'extinció del treball, l'extinció de l'incendi. Para destacar la última hora de la investigación que está llevando a cabo la Guardia Civil ahora esta tarde, escasos minutos o más de una hora, ha sido detenido el presunto autor del incendio. Se trata de una negligencia, es un particular, varón, por una negligencia producida en su propio terreno. Está en Liria, mañana pasará a disposición judicial en el juzgado de Liria, el